Hola, sóc l'Imma Villegas, mestra jubilada, i avui us porto un conte de Benvingut Mollà i Glòria Carassusan. Pol·len vol estimar. Hi havia una vegada una flor, que va perdre un gra de pol·len. Op! I el vent, que mai no para, el va portar camps i camps enllà fins a quedar-se enredat entre els cabells d'una dona que s'estava pentinant. La dona no estava sola, estava amb la seva filla. Hola, qui sóc jo? Ets la nostra filla. Ah, i per què sóc la vostra filla? Perquè el pare i jo ens estimàvem i un dia vam pensar en tu i et vam fer. Oh, que bé, mare, gràcies, jo també t'estimo. I Pol·len escoltava i pensava, que bonic que és això que hagin fet la filla perquè s'estimaven. Llavors, així volant i volant amb el vent, es va topar amb un arbre molt gros. Hop! Ui, qui ets tu? Jo sóc l'arbre pare i tots aquests d'aquí més petits són els meus fills. Oh, aquells més petitons són els que han nascut aquest any i aquests d'aquí que són una mica més grans doncs van néixer l'any passat, però tots són fills meus. Oh, que bonic això! I com és que sou tants els arbres? Als arbres ens agrada de viure plegats, en arbredes o boscos. Ah, que bé! Llavors es va posar a ploure i Pol·len es va trebancar amb una goteta de pluja. Hola, què ets tu? Jo sóc una goteta de pluja. Ah, i què fas? Doncs caic cap a la terra. I per què? Perquè la terra i jo ens estimem i així surten les plantes i les flors que la terra guarda les llavors a dintre seu. Oh, que bonic això! La terra i la pluja s'estimen. Sí, clar. Adeu! I Pol·len anava pensant que totes les coses que veia i es trobava s'estimaven i feien fruits. I ell no sabia qui ha d'estimar. Llavors es va trobar un ocell que volava. Hola, qui ets tu? Jo sóc un moixó, el pare moixó. Ah, i què fas? Porto un cuc pels meus moixonets. I on són els teus moixonets? Al niu, a dalt de l'arbre, vols venir a veure'l? Sí? Doncs puja a la meva cua, que volarem molt alt. I Pol·len es va enfilar a la cua del moixó i volant, van arribar fins al niu. Hola, va dir Pol·len baixant de la cua del moixó. Qui ets tu? Jo sóc la mare moixó i aquests d'aquí són els meus fills. Oh, que bonic, s'assemblen a vosaltres. Clar, perquè els hem fet nosaltres. Ah, sí? Veuràs, pare moixó i jo ens estimàvem, llavors vam fer el niu i van posar els ous i van sortir els pollets, per això s'assemblen a nosaltres, són els nostres fills. Oh, que bonic! I jo qui he d'estimar? Perquè també vull tenir fills, sabeu? Però tu què ets? Jo que no ho sé què sóc. Llavors no sabem a qui has d'estimar. Busca algú com tu i pregunta-li. Ah, d'acord, adeu moixons! I Pol·len anava volant amb el vent i pensava a qui li podria preguntar. Quan de cop i volta es va trobar una goteta de pluja. Goteta de pluja, goteta de pluja. Tu saps qui he d'estimar jo? Ai, és que no sé què ets tu. Jo tampoc ho sé. Doncs llavors no sé qui has d'estimar. Busca algú com tu i li preguntes. Ah, d'acord, adeu, adeu. Però Pol·len no trobava ningú com ell. Llavors va anar a preguntar-ho a l'arbre pare. Arbre pare, tu saps qui he d'estimar jo?
Mm, a veure, tu què ets? Que no ho sé què sóc jo. Llavors no sé qui has d'estimar, perquè no busques algú com tu i li preguntes. Ah, d'acord. Adéu, arbre pare. Adéu. I Pol·len anava volant amb el vent i buscava algú com ell. Fins que un dia que va passar per un camp d'arbres fruiters va veure una flor i es va fixar que dintre tenia uns granets com ell. S'hi va acostar i els hi va dir: «Hola, vosaltres que sou com jo, que sabeu qui he d'estimar jo?» «Sí, busca una flor, la teva flor, la que més t'agradi. Has d'estimar la flor. I llavors sortirà una fruita molt bona i molt dolça.» «Oh, que bé! Moltes gràcies, flor. Vaig a buscar la meva flor. Adéu!» I Pol·len, ja molt content, buscava la seva flor. I Pol·len va trobar i va estimar la flor del cirerer, aquesta flor petita i blanca. I de l'amor de Pol·len i la flor en va sortir les cireres, aquesta fruita vermella i dolça que agrada a les nenes. «Mira, mare, han sortit les cireres! Que bé! Em podré fer arracades!» Cirerer petit, cirerer florit, que fas arracades? Digue'm quina mata les ve a cercar quan les tens granades. Cirerer petit, cirerer florit, que fas arracades? Digue'm quina mata les ve a cercar quan les tens granades. Adéu!